¿Es la Mayra Gómez-Kem? És, efectivament, la Mayra Gómez-Kem. Aquí la tenim. Popularíssima presentadora de televisió i també popularíssima radiofonista, que és la seva activitat principal actualment. Bona nit, Mayra. Bona nit. Benvinguda a Blanco Negre. Oh, molt gràcies, gràcies. Estic encantada de trobar-me aquí i que m'invitaràs. I suposo que tothom deu estar encantat ara mateix d'escoltar-la parlant amb aquest català tan fluidíssim. No, no ho parlo una mica, estic aprenent, però ho entenc bastant si parlen a poc. Quan el va aprendre, el català? Jo vaig viure a Barcelona fa 17-18 anys. I, bueno, pues desde entonces parlo una mica, molt mal, però lo intento. Jo crec que tothom li ha agraït aquest esforç que ha fet en aquests moments. I això queda corroborat amb aquests aplaudiments. I nosaltres no serem tan dolents de demanar-li que mantingui aquest esforç tota l'estona. Estigui tranquil·la, senti-se com a casa seva i, per tant, parli allò que li surti a cada moment tranquil·lament. El que li volia preguntar, això sí, és si vostè, d'alguna manera, té una certa enyorança dels estudis de televisió. I què sent al moment d'entrar com ara mateix en un estudi com aquest? Sí, la televisión se echa de menos cuando no se está en ella, pero me encanta hoy por una vez estar de este lado y no de aquel. Es decir, que me siento más relajada estar de invitada y bueno, pues tu labor es más difícil, yo creo que yo lo voy a pasar mucho más entretenido, aunque les voy a echar una bronca, solo dos meses fuera de pantalla, ya no sabéis quién soy. Bé, és que realment la televisió té això, que és una cosa efímera, però jo em penso que no és ben bé aquesta la qüestió, sinó que ells s'han encallat en un moment determinat, però el que no pot dubtar absolutament ningú, i el públic ho està demostrant amb aquestes cares, és que avui tenim una persona extraordinàriament popular entre nosaltres. Ella serà avui, com deia ara mateix, no la presentadora del programa, sinó el punt de referència del concurs, una situació ben insòlita per ella. Això serà d'aquí uns pocs moments a Blanco Negre. Fins ara mateix. Molt bé. Cotxes SEAT, blancs o negres, oferts pels concessionaris SEAT de Catalunya. Som-hi! Juguem a Blanc o Negre. Avui amb Mayra Gómez-Kem com convidada al nostre programa. Però abans que res hem de saber quina de les dues parelles, la blava o la taronja, començarà amb el pingüí. I seran la Sandra i la Maria qui ens ho averiguaran tot seguit. Molt bé, doncs aviam si tenim sort. De moment, un. 10.000 pessetes. Dos. Aviam si hi ha sort. 3. 30.000 pessetes, de moment. I s'ha acabat. I el quart ja no és. I mira, parlant de blancs, negres i blaus... És la parella blava. La parella blava començarà amb el pingüí i la taronja tindrà 30.000 pessetes, 3 ous, com a compensació per aquest desavantatge inicial. Quan voldrà arriscar la parella blava, tenint en compte que comencen amb 190.000 pessetes? Tot. Tot, ho posen tot a la primera prova. I la parella taronja? Tot. També tot, les 220.000 que tenen. Són valents, van valents. Molt bé, doncs Sergi, Elisabet, bona nit. Com ho tenim, això? Disposats a començar la vostra feina? Totalment. Totalment? No voleu fer de concursants, vosaltres, suposo, com la Sandra i la Maria? Ja ens agradaria, ja. Almenys a mi, bona falta em faria. Però em temo... com he dit amb elles, que no és el vostre paper. És ben bé un altre, el vostre paper. Bé, però és que tu el que no saps és que en Sergi no en té gens, no en té res de jugar. És a dir, que no sé si li va molt aquestes coses de jugar. Però jo em penso que amb l'ordinador podria tenir certs avantatges per fer de concursant, això sí. No ho sé, jo crec que no li van aquestes coses. Ell, no sé, la matemàtica i totes aquestes coses, no ho sé, no ho sé. Mira, el que passa és que en els jocs sempre hi ha una component d'atzar, un tant d'atzar que, en principi, a la ciència... doncs no hi és, és ben al contrari. Bé, dic ben al contrari, però no és exactament així, perquè d'altra part també és molt important la component d'atzar dins dels components... o sigui, dintre de l'estructura científica podríem dir que tota la qüestió... Sergi, sisplau, no t'enrotllis, no estem en una classe de matemàtiques... Escolta, escolta, i aquests botons tan llampants que portes a la camisa són una qüestió d'atzar
o bé responen, diguem, a algun plantejament científic determinat? No, el que passa és que és un noi molt desconfiat i el que té por és que li aixequin la camisa. Mira, no comencem, eh? No he dit res dolent, jo, crec, fins ara. Mira, sí, jo dic sí, comencem, però el que hem de començar és una altra cosa, que és a saber com queda el balanç econòmic dels concursants després del seu primer risc, la seva primera aposta. Exactament, doncs 190.000 pessetes per la parella blava i 220 per la parella taronja, que és tot el que han arriscat. Molt bé, doncs, pel que fa a la nostra convidada, comencem també i comencem allò que es diu pel començament. Vostè, Mayra, va néixer a Cuba, però té nacionalitat... no té nacionalitat espanyola, té nacionalitat nord-americana, oi? Oi que va així la... No, la tengo ya española porque estoy casada con español. Ajá. Lo que pasa es que si nací en Cuba me crié en Estados Unidos, pero ya son 18 años aquí. I se sent, per tant, bàsicament espanyola. Yo me siento española. Més que qualsevol altra cosa. Més que ninguna altra cosa. Vostè s'ha dedicat al món de la comunicació i dins d'aquest àmbit ha fet moltes coses. S'ha dedicat també al món de l'espectacle, però no l'espectacle en aquest sentit ampli que abans han dit els concursants on s'incluïa el món de la comunicació, sinó fins i tot al món de l'espectacle pròpiament dit. Ha fet cinema i moltes altres coses. Sí, he hecho cine, he cantado, he hecho hasta circo, así que... Moltes d'aquestes coses li venen de família, oi? Sí. Sí, claro. ¿Del padre, de la madre? Los dos. Mi papá, pues, de joven cantaba, después escribió, ganó aquí el premio Café Gijón de novela corta, fue finalista del Planeta y fue un bohemio encantador. Y mi mamá, pues, es actriz, todavía en este momento sigue trabajando y está ensayando en estos momentos una obra para estrenar en junio, así que sigue en la brecha. La oveja negra de la familia es mi hermana porque es contable. Comptable. Ens aniria molt bé tenir-la aquí, també. Faria bona parella amb en Sergi, per exemple. Pues és molt guapa, eh? Bé, no, no, però millorant el present, oi, Elisabeta? Tinc una morena i una rubia. Perfecte, la fitxarem. La fitxarem de seguida que puguem pel concurs. Vostè, però, com se sent més a gust? Com a periodista, perquè a més té el títol de periodisme tret als Estats Units, oi? Se sent més a gust com a periodista, com a showwoman o com a què? Showwoman es una palabra muy amplia y yo hace mucho que no ejerzo de cantante y de otras cosas. Me gusta hacer de periodista y tal vez es lo que menos he hecho, con lo cual creo que es en lo que me falta más experiencia y lo que más intento poner al día, aunque me apasiona. Me gusta la comunicación, exactamente las palabras que has utilizado. Me gusta comunicarme con la gente, sea a través de la ràdio, la televisió o mi trabajo. Em penso que ens entendríem, vostè i jo, en aquest terreny. Això d'estar mig a cavall entre el món del periodisme i el dels jocs i totes aquestes coses. Ja sé de què va una mica. No tinc, esclar, l'experiència d'ella, però ja començo a entendre algunes qüestions que a vegades planteja la gent en aquests casos. Bé, en qualsevol cas, del que no hi ha cap mena de dubte és que vostè és una persona extraordinàriament popular. Li agrada jugar, en el sentit més ampli de la paraula? Digamos que soy una persona que le gusta participar. Y en ese sentido, desde pequeñita me apuntaba un bombardeo. Pero me gusta más la palabra participar. Bé, doncs, sobre el tema del joc, entès com vostè vulgui, com a joc, com a participació, com a repte amb un mateix o amb els altres, versa la primera situació que hem preparat per a vostè. Si li sembla, veiem quina és. És aquest. Hola, Mayra, endavant. Hola, Mayra. Mira, aniré al gra. Vol loteria? Sí, doni'm un número. Ja veus com està el país, Mayra. Un altre per mi. Ens passem el dia jugant. Vas començar tu amb l'un, dos, tres. Bé, exactament no és que comencessis tu, però sí que vas aixecar una passió imparable pel joc. Pel xollo. Tots volem que ens toqui el xollo. I per això juguem, perquè ens toqui el xollo. El grup premiat d'avui en el sorteig... Perdó, un moment, Mayra. ...la Comissió Nacional de Cecs és el 70.329. Ah, res! Aquesta situació no pot continuar. Mil peles a que la primera persona que entra en el bar és una dona. Hi vaig. Ja veus, Mayra, no ens hi podem estar. Una dona. Meves. I des de la Generalitat hem pensat fer una campanya, doncs, en la que tu, l'Arosa Mena... Escolti, per vostè, de la ràdio. Perdona un moment, Mayra. El president de la ONCE, els nens del Col·legi de Sant Ildefonso, el Salvador Sils, el Bax, el Joaquim Prat... Demaneu a la gent que es moderin i que no juguin tant. Sí, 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 jo mismo. Sí. La capital de Madagascar... A ver, un momento, por favor. La capital de Madagascar, ràpid. Tananarive. Tananarive! Sí, muchas gracias. 10.000 pelos, nano.
Què et sembla, Maira? Participaràs a la campanya? Blanc, participa en la campanya. Negre, no hi participa. Mil peles? Què diu Blanc? Hi vaig. Mil peles al negre. Aquesta vegada era un esquetx amb repicó, com hem pogut veure. Bé, deia, què farà Maira Gómez-Quem? Participarà en aquesta campanya antijoc que li proposen o no? El públic ha tingut ja la seva ocasió de votar. Les parelles ho han fet ja, Sandra, Maria... Bé, doncs, tot és a punt. Sona el pingüí. Maira Gómez-Quem, blanc o negre? Blanc, participa a la campanya. Com ha anat això? Com ha anat això? Bola negra en Gustavo i la Núria, que tenien el pingüí, i en canvi bola blanca la Rosa Maria i en Joan, que no el tenien. Això vol dir que d'entrada ells ja guanyen el pingüí. El pingüí canvia de costat. Què ha passat, doncs, Gustavo i Núria? Que pensava que no. Pensava que sí, que no, que no. Clar, però que pensava que un altre tipus de joc, però això que es veu tan així, tant de voler, la fan... Potser faria una mica, no? La pregunta era si participaria en la campanya. Yo he dicho que a mí me gusta participar. Y en realidad yo creo que jugamos demasiado. Es decir, yo creo que hay demasiadas loterías y cosas, y que se juega demasiado la gente el dinero. Y que si me dijeran, pues sí, haría una campaña para decir, muy bien, el juego está ahí, però modèrense, no se jueguen tots els quartitos que tenen. Aquesta és l'argumentació que més o menys han seguit la Rosa Maria i en Joan? Sí, sí. Esclar, vull dir, jugar està bé, no? Però és que jugar massa pot portar, no sé, moltes desgràcies. Bé, doncs aquest primer cop d'intuïció els ha proporcionat el pingüí. I ara tenen, de moment, el premi final a les seves mans, si no el perden al llarg del programa. Quin premi pot ser? Aviat sabrem quins no poden ser. Però abans, la solució corresponent al color blanc és aquesta. La seva darrera feina? Blanc o negre, un concurs de televisió. Malament, això dels concursos. Sí, què hem de fer? Llegeixis això i m'omple aquests papers. Molt bé, moltes gràcies. El següent, si us plau. Servidora. Adéu-siau, eh? Adéu. Adéu, que vagi bé. Ja ho veuen. La Maira Gómez-Quem fa la campanya contra el joc i tots a l'atur, tota la gent que fem concursos, que ens hem ficat en aquesta història dels concursos. Què hagués passat si s'hagués decidit pel negre? Una cosa si fa no fa com aquesta. Tots repartim els diners de la loto. Tocarem calés. Tenim 5 encerts. 5 resultats, que no serà gaire pasta, tu. Vols dir? Això seran uns quants quilos. Si em toquen uns quilets, et jubilo a l'hivern. Amb la pasta que em toqui, podré pagar l'entrada d'un piset riu, no? Ens tocaran uns 3 quilos per barba. O la dona estarà contenta, tu. No portes la primitiva? Sí, la tinc aquí. Fixa't tu, jo vaig voler jugar tot sol i no m'ha tocat res, de res. Escolti, moles, i a part de la loto, les travesses que s'ha fet? Res, misèria i companyia. Llàstima. Ja ho veuen. Comencem a descartar premis. Tots aquells que començaven pel color negre. Elisabet. Bé, com els nostres concursants avui han decidit vindre a jugar, sí que s'han d'arriscar al màxim, encara que de moment heu perdut l'opció al premi final, que són tots aquests premis els que s'han quedat per una altra setmana. Ara els veiem. Els vents negres. Un vent negre amb potes rosses. Dos viatges. Tres viatges d'una setmana a Nova York per a dues persones, coincidint amb el torneig de tenis de Flushing Meadows. Aquest és el premi de Bimbo. Un lot de jocs. Tres lots de jocs amb un per sis, uns escacs, un joc de loca, un joc de cartes, un dòmino, un joc de dames i molts d'altres. El primer cotxe. Vermell sobre negre són els seus colors. Són els nous Seat Màlaga, motor 6 tamports d'injecció. Gaudiu-ne. Els ordinadors. Tres equips complets d'informàtica Epson. Ordinador PC, monitor monocrom i impressora LX86. Les neveres.
tres fabuloses neveres obsequi de Gervé. El formatge per untar, de Danone. L'or negre. Or negre. La benzina necessària per fer córrer tres cotxes durant tot un any. 6.000 litres. I el segon cotxe. Junts us ho podeu passar molt bé. Tres Seat Marbella, per viure. Bé, i una altra cosa que hem de fer és fer la multiplicació i la divisió corresponents. Exactament. Per la parella blava, malauradament, divisions que baixaran a 95.000 pessetes, com aquí veiem, i la parella taronja, com podem veure amb les tres creuetes, s'endú el pingüí i puja a 440.000 pessetes. Vegem, però, també la pantalla del públic. Així doncs, aquí tenim la pantalla del públic. De les 100 persones que han jugat, 73 han acertat i, per tant, encara tenen l'opció el pingüí i 27 els apago els llums immediatament. Així doncs, 27 llums apagats. 73-27, una votació relativament clara. Ja hem vist que pel que fa a les dues parelles doncs, hi ha hagut divisió d'opinions. En qualsevol cas, el joc d'una part i els concursos de televisió d'una altra estan de moda. Estan allò que es diu... hi ha una mena de falera per jugar, per entretenir-se. De concursos, en concret, cada dia n'hi ha més, aquí i a les televisions d'arreu del món. Com s'explica vostè, Maire, aquesta mena això de falera pels concursos de televisió? No, yo creo que en todo el mundo, en las televisiones, hay concursos y a las mismas horas que aquí. Lo que pasa, que, bueno, aquí en Cataluña no, porque tenéis tres canales, pero en la mayoría del país solo hay uno y medio, es decir, el canal y la segunda cadena. Entonces, cuando hay muchos concursos se notan mucho, porque no hay otras televisiones donde si no quieres ver en ese momento un concurso, puedas ver un documental, un drama, un informativo, lo que sea. Se nota más, pero en todas las televisiones del mundo el concurso es muy atractivo, la gente participa, se llevan premios, es algo amable de ver, que con todos los problemas que hay y cuando a veces ves un telediario, las noticias que te dan, bueno, pues por lo menos te evades un poco. Uh-huh. Pero se nota más porque no hay más televisiones. En qualsevol cas, és un tema polèmic, aquest, si més no, a la premsa, i això és el que demanarem ara als nostres concursants, que polemitzin sobre els concursos de televisió, uns a favor i els altres en contra. Com sempre, fem aquí en torns de 15 segons, en 4 torns de 15 segons per cada parella. Qui parlarà contra els concursos de televisió? Aviat ho sabrem, farem un petit sorteig i, a més, demanarem a la Maire que sigui tan amable d'extreure la bola corresponent. En blau hi posa dues boletes al sac. Fies de mi. Parella taronja. Han de parlar contra els concursos de televisió. La parella blava parlarà, doncs, a favor. I això vol dir que són vostès qui han de començar. Ja poden fer-ho. Doncs els concursos de televisió és un mal que quasi sembla el càncer de la tele. De tot el... Perquè tot plegat, no és tot els concursos, sinó altres jocs i tot, però sobretot és que n'hi ha una mica massa. I llavors... Jo crec que els concursos, escolta, s'han de veure. Perquè surt cada presentador que és massa. És massa, només per veure els graciosos que són. És que, escolta, fan el concurs més amènt, més graciós. Una cosa, i a més, escolta, a guanyar i a divertir-te i a passar un rato agradable. Sí, bueno, però presentadors agradables en poden sortir a altres llocs, també als musicals, a les notícies, programes de divulgació, i has de pensar que els concursos fan que molta gent estigui desitjant cada vegada tenir més coses, i tampoc és bo això, perquè la gent és infeliç, llavors. Vull dir, em fa l'efecte que és millor que la gent s'enriquís amb altres coses. Però hem de tindre en compte una cosa molt clara, que és els concursos de televisió, allà la gent ve a casa, ve allà, no s'ajuga cap cèntim, no perd cap cèntim, i l'únic que pot fer és guanyar alguna cosa que sigui profitós. La qüestió és no tindre la versió de jugar amb jocs de pagar. El que passa és que tota la gent a casa seva està pendent només dels concursos, i cada dia n'hi ha més, i ja està bé, perquè de tota la programació, si entre concursos i sèries policiaques i tot això, hi ha de tot. Però pensa que és agradable. Escolta, ho pot veure tothom, ho pot veure els nens, ho pot veure la gent gran, tothom s'entretén i tothom riu. És una cosa agradable. Almenys tothom, escolta, no pots dir al criu, vés-te'n al llit a dormir, que això no pots veure. Tothom ho pot veure. I això és molt bonic. Almenys estem tots junts. Precisament és això el que passa, que molts nanos queden allà davant de la televisió, estan tot el dia allà i no fan els deures, no escolten música, no fan altres coses, no surten a passeig, no fan esport. Esclar, és això, no? A més, es creen uns hàbits de consum molt diferents. Vull dir, la gent no és lliure, la gent viu mediatitzada, compra el cafè que s'anuncia. Jo crec que els concursos els fan pràcticament a la nit, quan la gent ja ha acabat de fer els deures, ha acabat de sopar,
Si la gent hi va i guanya cèntims, doncs li agrada molt. El que us agrada molt a vosaltres, els concursos. A que sí? A que sí? Home, és que és veritat. 100 persones ho demostren. Està molt clar, no hi perd res, ni t'hi juga res. S'ha acabat, s'ha acabat. Bé, en aquest cas, esclar, la nostra convidada és una part interessada en aquesta polèmica i no la podem posar al compromís de ser ella qui decideixi, com tantes vegades fan els nostres convidats en aquest programa. Així doncs, aquesta vegada remetrem la decisió al públic. Ja saben, tenen una targeta taronja i una targeta blava. Amb un, la que pensin que correspon a la parella que els ha convençut més, la que ha estat més convincent. La Sandra i la Maria fan un recompte general, però em penso que gairebé és una feina que us podeu estalviar de fer en detall perquè hi ha bastanta blavó. Jo diria com uns 2/3 de blavó a la grada del nostre estudi. Això vol dir que en Gustau i la Núria han guanyat aquesta prova. 100.000 pessetes per ells. Bé, no està absolutament gens malament, ja que anaven amb molt pocs diners, de moment. Així que pugen a 195.000 pessetes i la parella taronja es manté amb les seves 440.000 pessetes. I anirem de seguida a una altra prova d'aquelles de doble o meitat. Ja hem vist els diners que tenen uns i els altres. Quan volen arriscar ara mateix? Tot. Gustau i Núria, tot un altre cop? Tot ho posen. I la Rosa Maria i en Joan? 400. 400. En deixen 40.000 de penyora. Perfectament. Doncs així queda registrat. Maira, vostè pensa que era una persona d'alguna manera predestinada a l'èxit i a la popularitat? I creu en el destí? Yo no creo que estaba predestinada ni al éxito ni a nada. Yo solo creo en el trabajo, en el esfuerzo, un poco de suerte, en el estudio, en el prepararse y en el luchar por algo. Y el destino de cada cual, yo creo que tenemos mucho que ver en nuestro propio destino con lo que hacemos y con la vida que llevamos y con las decisiones que tomamos. Bé, a la próxima situación que li plantegem hi ha molt de predestinació y también molt d'imaginació. Algú que pot predeterminar abans de néixer el d'això, la destinació de les persones, es dedica a fer-ho i a fer-ho per a vostè d'una manera que certament és poc ortodoxa, però que sens dubte li resultarà molt familiar. Veiem-ho? És això. Som el CEP, en un temps ni passat ni present. Assistim a l'acte de repartiment de les vides de cadascú. És el torn de Maira Gómez-Kent. Bé, en aquesta prova, que s'ha de decidir pel seu lloc de naixença, vostè s'ha decidit per la banana. Però veiem abans que hi havia els altres objectes. El tomàquet. Amb el tomàquet es poden fer salses meravelloses. Els americans posen salsa de tomàquet a tot arreu. Però no la farem néixer als Estats Units, perquè on hi ha més tomàquet és el Líban! Bé, Maira, no ha nascut el Líban! Gràcies, Àngela. I veiem què hi havia darrere de les mongetes. A les mongetes i als capellans els agrada molt el papa. Però no parlem del nostre representant a la Terra, sinó que parlem d'un país on hi ha moltes mongetes, moltes judies, Israel! Bé, i també ha deixat Israel! Gràcies, cielo. I ens hem quedat amb la banana. I diu així. La banana és un dels ingredients fonamentals de la Macedònia. Però no la farem néixer a vostè a Macedònia, a Síria, sinó al país de Juanita Banana, a Cuba! Doncs bé, ja tenim que vostè naixerà a Cuba! I em sembla que ja tenim algun regal més per oferir. Mare meva! No, mare meva, no. A l'infern volem tenir el Maradona, el Maragall, el ministre Maravall, la Marilyn Monroe, la Marana Rossell, el Marat Sade i també el Marescal i la seva marescota. I aviat, ja tindrem a la mare Gómez-Kent. Bé, tenim algun regal que ens porti vostè? Sí, tenim aquesta cua i aquesta...
Bé, em sembla que el senyor Dimoni ens porta la seva vida amorosa, Maire. Què escull? Les banyes o la cua? Vol que li llegeixi una mica de les banyes? No són els dimonis els únics que porten banyes. I no puc llegir res més. Vol que li llegeixi una mica de la cua? A la gent no li agrada fer cua. I no puc llegir res més. Què escull, Maire? S'ha de decidir. Blanc, les banyes. Negre, la cua. I ja saben com van aquestes coses, que després s'acaba de llegir la targeta i surt el que surt. Però cal decidir-se, les banyes o la cua. Maire Gómez-Quem ho farà, però abans ho fa el públic i ho fan els concursants. Blanc és les banyes, negre és la cua. Jo comprenc que és difícil aquesta vegada, l'elecció. Ha sonat el pingüí, és doncs ja el moment de saber-ho. Blanc o negre? Ai, no podia ser gris, no? Em temo que no. Això no està previst. Negre, tria la cua. Com ha anat això? Com ha anat això? Blanc, els blaus, han tornat a errar. I, en canvi, la Rosa Maria i en Joan han dit negre i d'aquesta manera conservaran, doncs, el pingüí en la seva possessió. Bé, doncs, suposo que aquesta vegada no hi cap fer cap tipus de pregunta especial. S'ha decidit així una mica per intuïció, no? Los cuernos, yo no creo que no le agraden a nadie, ¿no? En principi tenen mala fama, oi, les banyes, sí? Y bueno, como no había otra cosa que escoger y, pues... Dejémoslo ahí. Això. Bé, doncs, la cua, ha triat la cua. I la solució és aquesta. Bé, la cua, segur? No! No! Aquest serà el seu futur amorós. A la gent no li agrada fer cua. Però per veure un actor que els agrada, la gent fa molta cua. I n'hi ha que es colen. I vostè es colarà. Es colarà per un actor i es vestirà amb un vestit de cua per casar-s'hi! Doncs bé, acabem de descobrir que, en el fons, a la cua era on hi havia realment el destí final del que fa a la vida amorosa de Maire Gómez-Quem, perquè està casada amb un actor, oi? Sí. El va triar per casar-s'hi, com acaba de dir aquest magnífic angelet presentador. Què hagués passat en l'altre cas? Ara ho veurem. Bé, les banyes, segur? No! No són els dimonis els únics que porten banyes, sinó que també en porten les persones quan es donen un cop. I el que en català és una banya, en castellà és un chichón. I parlant de chichón, vostè es casarà amb chichón i banyes cerrado! Està ben clar que no era aquesta la solució. Val a dir, però, que aquí el que comptava no era endevinar si es correspondria o no la solució real de la vida de Maire amb la resposta, sinó l'haver endevinat què és el que triaria ella ara, les banyes o la cua. Ha estat una parella que ho ha endevinat. Això vol dir que multiplicarem per dos en un dels casos només. Exactament. La parella blava, que esperem que aviat li canviï la sort, haurà de baixar de 190.000 pessetes a 100.000 pessetes i la parella taronja puja a 840.000 pessetes. Jo espero que el destí de la parella blava sigui molt millor i que vagin millorant a poc a poc. Falten encara dos nusos. Els premis eliminats en aquesta ocasió són aquests mateixos. Els veiem. Mobles de Pima 6 per moblar 3 estances completes per un valor total de 1.500.000 pessetes. Una gentilesa de mobles que... Aquest era el primer. Veiem el segon. El monitor. 3 magnífics equips audiovisuals Sony. Vídeo Superbeta IFI, monitor Trinitron, per gravar en estèreo dual. L'últim cotxe, el tercer i últim cotxe. 3 Seat Ibiza Motor System Porsche. El Seat Ibiza, fets per a la seva gent. I els ciclomotors. 3 parells de ciclomotors Derby FDS, construïts amb la tecnologia que ha aconseguit 6 campionats del món.
Què ha passat amb el públic? Sembla que ha anat molt bé, oi? Sí, sembla que el públic avui va força bé. Doncs tan sols 8 persones els hauré d'apagar els llums i en canvi en quedaran 65 encara amb els llums encesos. Apaguen doncs 8 llums. Anem camí de repartir molts pingüins avui entre el nostre públic. I anem també descobrint més aspectes, nous aspectes de la biografia de la nostra convidada, Mayra Gómez-Kern. Ara ho farem seguint una sèrie de testimonis o de confessions fetes per ella mateixa davant les nostres càmeres. Però compte, concursants, perquè ja saben que els nostres convidats de vegades els agrada dir algunes mentides. I aquest és el cas també en aquesta ocasió. A veure, doncs, si no es deixen enganyar. Ja saben, 100.000, 10.000 pessetes, vull dir, per cada encert, i 100.000 per aquells qui en tinguin més d'encerts, és a dir, per qui guanyi la prova. Ara mateix escoltarem, doncs, tres parelles de declaracions. La primera es refereix a com va ser que va començar a presentar el seu programa de televisió. Bueno, pues si yo les cuento como Chicho me ofreció que presentara el 1-2-3, no fue en un despacho ni en una forma normal. Yo había terminado mi radio, me había ido a la peluquería, me estaban lavando la cabeza, cuando de momento me dicen, Mayra, te llaman urgentemente al teléfono una señora que dice que tiene un recado de tu mamá. Yo dije, mi madre, desde Estados Unidos. Bueno, pues fui corriendo con el pelo chorreando agua al teléfono y resulta que era la mujer de Chicho que me dice, espera que te va a hablar Chicho. Y se pone al teléfono y me dice que si quiero presentar el 1-2-3. Así fue como me lo ofreció. Bueno, pues la forma de que Chicho me ofreció a presentar el 1-2-3 fue de la manera más curiosa. Yo estaba haciendo en televisión un programa infantil que se emitía los sábados, se llamaba Sábado Abadá. Entonces yo llegaba en mi coche a Prado del Rey y estaba buscando aparcamiento, veo que alguien está saliendo de un sitio y me meto en el coche, sin darme cuenta que Chicho con su coche estaba esperando para aparcar en ese sitio. Y se bajó hecho una fiera del coche y empezó a gritar, ¡oh, pero qué te has creído! Yo me bajé del coche y claro, como yo no aguanto que me griten, me puse a chillar yo también. Y en medio de chillando yo y chillando él, veo que Chicho se echa a reír, me abraza, y me dice, Mayra, eres la presentadora que necesito para mi programa. Y ahí está, ahí fue como me ofreció presentar el 1-2-3. Primera versió o segona versió? Parella blava, perruqueria o pàrquing? La perruqueria, la primera. La primera? Què pensen? També la primera, quina és la veritat, Mayra? La primera. La primera, allò de la perruqueria. I realment amb el cabell tan xop com ha explicat. Sí, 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 completamente empapado y además en aquellos momentos lo llevaba muy largo, con lo cual era mucho pelo y muy mojado. I aleshores va canviar de pentinat quan va saber això? Va dir, no, ja m'ho poden fer d'aquesta altra manera que per televisió quedarà millor? O no, va seguir pel camí que havia traçat o havia indicat la perruquera? Yo estoy de acuerdo con Chicho en muchas cosas. Y le hago mucho caso porque sabe mucho. Y una de las cosas que él me dijo es que yo tengo mucho pelo y cuando se está una hora y media en pantalla con el pelo muy largo, parecía la hormiga atómica. Entonces me dijo que me cortara el pelo y tenía razón. Yo cuando vuelvo a televisión pues me lo corto. Molt bé. Així doncs, 1-1 en aquesta prova, empat per les dues parelles. Anem ara una mica més enrere. Ara Mayra Gómez-Kern ens explica com va anar el primer cop que ella va aparèixer per televisió, per alguna televisió. Pues la primera vez que actué en televisión, yo no diría la palabra actuar, que salí por televisión, fue en los Estados Unidos. Yo entonces estudiaba periodismo en la Universidad de Miami y pertenecía al equipo de debate. Y nos apuntamos a un concurso televisivo donde competían los equipos de una universidad contra otra. Entonces, bueno, si lo podemos calificar de actuación, no fue demasiado buena, ya que mi equipo perdió contra el de Columbia University de Nueva York, pero fue la primera vez que salí en televisión. La primera vez que yo actué en televisión tendría unos 2 años y medio. Mi mamá hacía un programa de televisión y entonces tenía que hacer el papel era una especie de novela. Bueno, pues necesitaban una niña así pequeñita que hiciera de su hija, pues quién mejor que su propia hija. Y yo se suponía pues que estaba enferma y que me escapaba. Y sí recuerdo que me dicen que yo no tenía que haber hablado, pero que encima metí una morcilla, porque yo tenía que escaparme y cuando alguien comentaba, la niña se escapó, yo dije, sí, me escapé por una ventanita. Y eso fue la primera vez que actué en televisión. ¿Amb la universitat o quan tenia 2 anys i mig? Parella blava. Quan tenia 2 anys i mig. És a dir, la segona de les dues versions. També la segona. També estan d'acord? Vostès van xocolant roda, em penso, de la parella blava. Quina és la veritat?
Creo que los dos se han dado cuenta que fui una niña muy repipi. La segunda. La segona versió. De fet, hi ha hagut una pista quan abans ha parlat de la seva mare i ha introduït el món de l'espectacle, etc. Però això forma part també del nostre joc, que els concursants sàpiguen adonar-se de tots aquests petits detalls al llarg del programa, al llarg de la nit. 2-2 aquesta prova. I finalment, potser una faceta menys coneguda de Mayra Gómez-Kem, la de cantant. Bueno, yo tuve una época en la que canté con un cuarteto, no sé si lo pueden recordar, era el cuarteto Topacio, que después se quedó en trío porque una de las chicas, antes de salir el primer disco, dejó el grupo porque el marido no le hacía mucha gracia. Y yo recuerdo con mucho cariño la época de Topacio. Bueno, yo en realidad empecé cantando en una obra de teatro, pero después, en esa obra de teatro, me vio la gente que me vio en la obra, pero en realidad cantando y grabando discos fue con el trío Acuario, que hicimos un LP y dos singles. Y ya después ya yo lo dejé y continuaron ellas. Per dir-ho de manera resumida, Topacio o Acuario? Amb quin grup aquí havia cantat? Acuario? Acuario. Això potser ho recorden, no és una qüestió d'intuïció, sinó que ho saben allò de bona tinta. És així, oi? El grup Acuario. Un grup famosíssim de quatre noies, oi? No, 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 tres. Tres, tres noies. La quatre era la mentira. Això, era la falsa. Exacte, exacte. Bé, aquí ja saben, en aquest programa hi ha coses certes, coses falses. Jo hi he colat una quarta concursant falsa, diguem, al grup aquest ara mateix. Bé, doncs molt bé, 3-3. És a dir, han arribat al límit de les seves possibilitats d'aquesta prova. Això vol dir que són d'entrada 30.000 pessetes per uns i pels altres i les 100.000 se les reparteixen. 80.000 pessetes per cada parella. Ho registrem així, Sergi? Exactament. 80.000 per cada parella, que faran un total de 180.000 pessetes per la parella blava i 920.000 per la parella taronja. I torna a ser hora d'arriscar-se perquè arribem a una nova prova de doble o meitat. Gustau i Núria, quan hi volen posar? Tenen 180.000 pessetes. Tot, tot. Tot un altre cop, les 180.000. I la Rosa Maria i en Joan? Mig quilo. Què fan? Mig quilet. Mig quilet. A la part de dalt de la pantalla, això vol dir que deixen a la reserva, al calaix, 420.000 pessetes. Molt bé, estalviadors. També cal ser una mica estalviador. Bé, com els deia, ens anem endinsant a poc amb detalls, ja no només biogràfics, sinó amb altre tipus de qüestions relacionades amb els gustos i aficions de Mayra Gómez-Kem. Ara, per exemple, parlàvem d'això de l'enregistrament d'aquests discs amb el grup del que va formar part. Però a vostè, realment, quin tipus de música li agrada per escoltar? A mi m'agrada tot tipus de música, però especialment el jazz, la música del jazz. Sí, però el jazz de los años 40 y 50, 20, 30, Cirella Fitzgerald, Big Spiderberg, el jazz me gusta mucho. I en matèria de lectura, quines són les seves afeccions? Yo procuro leer mucho. Lo que pasa es que procuro leer mucho en inglés para no perder vocabulario, ya que hablo poco el idioma. Entonces, para no perderlo, procuro leer mucho en inglés. Y me encanta la ciencia ficción. Soy una novicia de Isaac Asimov, Ray Bradbury, Theodore Sturgeon, todo. Y me gusta mucho la poesía de Edgar Allan Poe. Pero procuro leer y me gusta mucho también leer biografías, ensayos, me gusta mucho Gabriel García Márquez y Camilo José Cela, me gusta mucho. ¿Té veleitats gastronòmiques? Pues sí, sí, yo tengo un marido que es un gran cocinero, que es un chef. Yo cocino bien, pero de andar por casa, es decir, lo normal. Mi marido es el chef. És a dir, actor i cuiner. S'ho ha triat molt bé, això, trobo. Sí, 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 no, se le da muy bien la cocina. ¿Vostè no cuina, en canvi? Sí, sí, yo sí cocino, pero yo cocino de andar por casa. Es decir, las lentejas las hago yo. El pollo a la Kiev lo hace él. Ajá. Es llaminera. ¿Golosa? No, yo no. No massa. No le digo. No, me gusta todo lo picante, lo salado, lo avinagrado, los gustos fuertes. ¿Y en roba, si gasta molts diners? Sí. Me gasto, digamos que me gasto, sí. Quan apareixia el seu programa de televisió, com anava el tema de la roba? Era, diguem, una imposició escenogràfica o bé se la triava vostè mateixa? No, había una imposición de estilo y que yo dejé imponer. Es decir, yo tengo que estar consciente de que en un programa donde no es un hombre, sino una mujer la que presenta, rodeada siempre de seis chicas guapísimas, jovencísimas, de 18 y 19 años,
Yo, que voy a cumplir 40, lo que no me puedo es poner a competir con chicas de 18 y 19, porque me parece que demostraría una estupidez total que espero no tener. Entonces, se buscaba que yo siempre llevara una línea sobria, clásica, que no llamara la atención, que yo no estaba ahí ni para pasar modelos, ni para competir con chicas jóvenes y guapísimas, sino para presentar un programa. Y como hasta ese momento ninguna mujer había presentado un concurso, todo lo que yo hacía, bueno, pues estábamos probando a ver cómo lo aceptaba el público. Esa fue una idea de Chicho que yo se la agradecí y la acepté plenamente. A mi em passa una mica el mateix, que no puc competir, per exemple, amb les modernitats d'en Sergi i em poso la roba de treball cada dijous. Però és més alta. Bé, això potser sí. Si hagués de triar un ofici manual, amb què es quedaria? Un oficio manual... Pues mira, por los problemas que tengo, me encantaría saber de fontanería, para así cuando hay un problema no tener que buscar uno. Bé, nosaltres ens hem imaginat ara mateix a Mayra Gómez-Quem, això, doncs fent un ofici ben diferent al seu. L'hem volgut situar en un ambient molt diferent de l'habitual, lluny de la televisió, lluny de la ràdio, per veure com reacciona doncs, davant d'una situació d'aquestes tantes i tantes que es poden presentar a la vida. Aquesta és doncs, la tercera situació que plantegem avui a la nostra convidada. Aquesta és l'única que és feliç amb la seva feina. Oh, clar que sí! Perquè per deixar el meu marit hagués fet qualsevol cosa. I aquí, en aquest barco, sóc lliure. Lliure! I fent de dona de fer feina per als turistes i lliure. I tu, Mayra, segur que estaves molt millor l'un dels tres que no pas aquí netejant cendrers. És millor fer de cambrera en un creuer que no pas morir-se de gana, oi que sí, noia? Ai, la llibertat és la llibertat. No saps com era el meu marit? Em feia la vida impossible. Mira que venia a treballar aquí per no haver de suportar el seu marit. Ja et dic jo. Ja has fet les habitacions de la secció D? No, ara hi vaig. Em podeu posar la roba bruta al contenidor, sisplau? I me saca la vida de los partidos. Tan infeliç era la Carme? Va, segur que com tothom. Mayra. Sóc el marit de la Carme. No digueu res, eh? L'he seguida. La penso seguir, vagi on vagi. Aquesta nit sortiré d'aquí dins, aniré a la seva habitació i la convenceré que torni a casa. La convenceré. I ja ho crec que la convenceré. Ostres, un oficial. Vosaltres, presenteu aquest contenidor. El baixarem aquesta tarda a Trípoli i embarcarem roba neta. Què fem? Quina putada, no?, deixar-lo a Trípoli. Pobre paio. Tu lo sabes. Ai, la secció D ja l'havia fet a la Fili. Ai, que bé que s'està aquí. Ai, ai. I com més m'allunyo del meu marit, més contenta estic. Ai, vaig a fer els vides del menjador. La felicitat és no verte más. Blanc, precinta el contenidor. Negre, avisa el marit perquè surti. Temps perquè el públic faci el seu pronòstic. Temps també perquè el facin en Gustau, la Núria, la Rosa Maria i en Joan. Serà blanc, serà negre. Blanc vol dir que precinta el contenidor. Reconcilia amb el marit, no? I negre, que avisa el marit perquè surti. Però, esclar, justament la dona el que no volia era això, era veure més el marit. Vostès sabran el que es fan. El pingüí ha xiulat, doncs ha acabat el temps per fer les votacions. Ho han fet ja uns i altres. Doncs bé, Mayra Gómez-Quem, blanc o negre? Blanc és precintar el contenidor. Negre, avisar el marit perquè surti. Negre, avisa el marit perquè surti. Com ha anat això? Negre, aquesta vegada en Gustau i la Núria, que estaven suant. Per veure si aquesta vegada realment ho aconseguien. I què han fet la Rosa Maria i en Joan? També, això vol dir que conserven el pingüí. Aquesta vegada tots dos ho han endevinat. Mayra, com ho ha decidit? Això hem vist que dubtava una mica. Sí, porque por la forma que lo presentaba no se ve que la chica lo pasaba fatal. Lo que pasa que yo creo que de los problemas no se debe huir, sino que hay que enfrentarse a ellos. Entonces, de alguna manera, si te vas en un barco y dejas al problema que es no llevarte bien con tu marido en tierra, no estás solucionando nada, sino estás huyendo. Pues mejor que lo enfrenten y, no sé, que lo arreglen o se maten, pero que lo arreglen, no sé. No. Doncs, molt bé, negre, surt el marit, i aleshores passa això.
Si vols veure la teva dona, surt d'aquí, que aquest contenidor el baixem a Trípoli. Vinga. El marit. Teníem també, com sempre, preparada la solució alternativa, en aquest cas la blanca. Era aquesta. I son tan tan japoteros que pretendían introducir una espía en un contenedor de basuras. Y los hemos fusilado a todos varias veces para que aprendan. Però bé, aquesta vegada no afusellem els nostres concursants, sinó que els fem una bona multiplicació. Exactament. Bones multiplicacions per a les dues parelles. La primera, els blaus pugen a 360.000 pessetes, com aquí veiem, i els taronges a 1.420.000 pessetes. Déu-n'hi-do. Això ja va canviar una mica. Ja van les coses millorant per totes dues. Els premis que deixem en aquesta ocasió per una altra setmana són aquests dos. Ara els veiem. La combinació blanca-negra-blanca. Sergi, estàs per mi, sisplau? Naturalment, que estic per tu. Gràcies. A veure. A veure si apareix. Els béns blancs. Un bé blanc amb potes negres. Això ho deixem per una altra setmana. I l'altre premi és... la llibreta de la Caixa de Catalunya. Una llibreta de la Caixa de Catalunya on blanc o negre té ingressades aquesta setmana 6.300.000 pessetes. Bé, es van perdent, esclar, com sempre, premis, però en queden molts altres encara. I amb el públic, què ha passat amb el públic? El públic continua força bé, dins de tot. Doncs 37 persones queden amb els llums encesos i a 28 els hauré d'apagar els llums. Així doncs, 28 llums apagats. Aquesta vegada la cosa ha anat una mica més leri-leri que en les anteriors ocasions. Bé, doncs, mentre ens anem rumiant tot això, nosaltres farem una petita pausa. Una petita pausa que aprofitarem per convidar els nostres concursants i la nostra convidada als bombons del programa. Ens ha dit que no era llaminera, jo no sé si la xocolata... No porta res picant, això és pura xocolata i molt bona, per cert. Muchas gracias. Molt bé, doncs, també per vostès. Nosaltres ens acomiadem fins ara mateix. Ara tornem amb blanc o negre. Disculpin, vostès tenen uns ingressos cada mes? Sí. I, esclar, necessiten cobrar-los a prop, molt a prop. Sí. I tothom els ofereix a canvi si fa o no fa el mateix. Sí. Doncs per vostès s'ha creat el Servei Familiar de la Caixa de Catalunya. Domiciliant la seva nòmina o pensió, podrà fer viatges més barats. Demani, demani. Un bitllet per al viatge a París. Són 11.500. Les hi carreguem amb compte. Rebrà el rebut i el passatge. A més, podran assistir a espectacles a meitat de preu. Demani, demani. Una entrada pel recital. No, val més dues. Són 800 pessetes. Les hi carreguem en compte. Quins preus! Necessito un compte mà per la declaració de renda. Per a tramitar gratis mi pensió? Servei Familiar de la Caixa de Catalunya. L'estan esperant a qualsevol de les 550 oficines. Disculpi. A mi? Vostè té uns ingressos cada mes? Senyor, el seu Crodino. Espero que sigui prou fort. Esperem que no porti alcohol. Espero que sigui diferent. Crodino, valia la pena esperar. Callis, l'empresa del Don Pollo és líder en pollastres en marca i té ous i aliments frescos. Però vostè ja ho sabia? I tant! Tot això és de Callis i també els Don Pollo. Tot ho rebo fresquíssim cada matí. És el més tendre que hi ha. Com el teu maridet, oi, reina? A Callis diem menjar fresc, carn tendra.
El pinso el fem nosaltres i se'l mengen acabat de fer. El Don Pollo? Tendríssim, per això li agrada tant. Contesta, que són els de la tele. Callis? És una peli. Una peli? Callis? Són els del famós Don Pollo. Sí que la conec. Aquí repartim les 24 hores del dia. De la granja a la botiga, màxim 12 hores. Oh, Callis, il travaille avec une qualité extraordinaire. Attention au catalan, hein? Nosaltres treballem com bojos. En canvi, els de pota negra no fan brot. Som 300 granges. Els criem, els traiem a passejar. I el pinso, de luxe, fresquíssim. Tenim el famós Don Pollo, el pota negra amb diploma Q, el picantó, pollastre per un, i el coquelet per dos. Ous, foie gras, més de 70 especialitats. Tot absolutament fresc i tendre. Ara ja en sap més de Don Pollo i de Callis. Ara sabrà el que és bo. Ara, aplica quinzena econòmica. Durant 15 dies, del 28 d'abril al 14 de maig, ho canviem tot. I a més, podrà conèixer la nova col·lecció primavera-estiu de disseny, la moda exclusiva de Prica. Perquè tu tens Prica. Posarem ceràmica al passadís, al saló, a la cuina... Però saps com haurem de voltar per veure-ho tot? Ja ho he vist tot. Tot? Sí, ahir. Si ho vol veure tot en ceràmica, vingui a Ceràmiques Reunides. Ho tenim tot, tot i més. Informis. Estem a tot Catalunya. La meva dona ho sap tot. Si el rock, el punk, el reggae, el pop, el techno, el heavy, el funky i la música més romàntica et porten de cap, escolta. Durant 6 caps de setmana t'esperen més de 100 concerts de música prop que organitza la Generalitat. El rock i la música lleu que es fa ara i aquí. Si tens un telèfon a prop, truca al 318-5004 i t'informarem de tots els concerts de música a prop. No te'n perdis cap. Ja saps que diumenge... Te'n recordes? Les vacances de l'any passat. Sí, sí, ja. Però és que diumenge dia 8 surt... Ei, mira, l'acampada. Te'n recordes? Sí, precisament diumenge dia 8 amb l'avantguàrdia surt la guia de vacances joves. Ja ho saps, diumenge 8 de maig, guia de vacances joves amb l'avantguàrdia. Para mí y para mi familia, trabajar en Endesa es una garantía. Esta empresa marcha, va para arriba. Y ahora... Tengo la oportunidad de ganar dinero, porque en mayo se pueden comprar acciones de Endesa. No se pierda esta oportunidad. Pel maig, accions de Endesa a la venda. Aquesta és la seva oportunitat. De la mateixa manera que et cuides i t'arregles, pots cuidar i arreglar la teva llar. Si t'inclines pel disseny, amb disseny fins a l'últim detall. Si dones importància a la llum, amb una il·luminació que s'hi adigui. Si t'agrada sentir-te còmode, amb tot el confort fins a l'últim racó. El teu estil, amb plantes i teixits de tons càlids. Seguint la teva línia, perquè a El Corte Inglés treballem perquè la teva llar t'escaigui. Posa de moda la teva llar. El Corte Inglés crea llar. Deixar una cigarreta al bosc pot ser molt, molt perillós. Qualsevol foc ho és, vingui d'on vingui. Perquè, per petit que sigui, per controlat que sembli, el foc sempre és imprevisible. Sempre. I més ara, a l'estiu, l'espurna més petita pot cremar tot un bosc. Generalitat de Catalunya. Per evitar els incendis, som 6 milions. Foc al bosc? Treu-t'ho del cap. Hi ha una nova manera de viure a la cuina. Còmoda. Fàcil. Amb confort que s'aconsegueix amb el mínim esforç i amb tot el voltant ple de bellesa. For Lady. Cuines per viure el futur avui. Hey!
també el més brut. El meu campió, amb una mica així, neteja les taques així. I qui és? Dic Sant, superconcentrat, el campió contra les taques. I les traurà, aquestes que són de campionat? Prova-li, veuràs. De veritat, Dic Sant no ha deixat cap rastre de brutícia. Dic Sant, superconcentrat. Amb una mica així, neteja les taques així. Dic Sant, superconcentrat, el campió contra les taques. Continuem amb Blanc o Negre. I per presentar la següent prova, la Sandra i la Maria ens han preparat un número molt especial en honor de la nostra convidada, de Mayra Gómez-Kem. Amb vostès, Bossi amb Bossi. Bé, aprofitarem aquest bloc calendari, aquesta sèrie de dies que ens han portat la Sandra i la Maria per plantejar algunes qüestions a la nostra convidada i de retruc als nostres concursants. Ara mateix veiem aquí dues dates, el 4 de juny i el 25 de setembre. Quin d'aquests dos fulls de calendari emmarcaria i penjaria a la seva habitació Mayra Gómez-Kem? 4 de juny de 1935. Neix Chicho Ibáñez Serrador. 25 de setembre de 1932. Neix Adolfo Suárez. Parella blava, què pensen? El 4 de juny. 4 de juny. 4 de juny del 35. Sí. Suposo que sí, oi? Sí. Suposen que sí, diuen. Suposen que sí. Pensen què deu passar amb l'altra data, no? Mayra, amb quina data es quedaria? És el 4, però és de julio, eh? És de juliol? Sí. Això vol dir que ha fallat alguna qüestió astrològica aquí. És curiós, trobo més curiós que ho sàpiga també. Això vol dir que cada any el feliciten religiosament. És que si lo feliciten religiosament el 4 de junio y se equivoca todo el mundo, es el 4 de julio y no se me puede olvidar porque ese día hacen una gran fiesta en Estados Unidos porque es la independencia allí. I diu que s'equivoca tothom. Això deu voler dir que en algun juicio, alguna cosa així, devia sortir equivocat i es va reproduint l'equivocació. I la reproducen todos los periódicos todos los años y todos los 4 de julio lo felicitan y tiene que estar explicando. En qualsevol cas, està endevinat per part de les dues parelles. Un a un, doncs, aquesta prova. Quin d'aquests dos dies ara té més gravat a la seva memòria? 8 de gener de 1959. Fidel Castro entra a l'Havana. 22 de novembre de 1963. És assassinat John Fitzgerald Kennedy. Parella blava. Què? El Kennedy. 22 de novembre. L'assassinat de Kennedy? Què pensa la parella taronja? També. També? Què li sembla? Sí? Sí. Què en recorda d'aquesta data?
Yo recuerdo estar en casa viendo la tele, que se interrumpía el programa que estábamos viendo y decían que a Kennedy lo habían herido. En ese momento no se confirmaba su muerte, muy poco después se confirmó y yo creo que como... Esa es una de las fechas que marca si tienes cierta edad, si estabas nacido entonces. No te olvidas de eso ni del día que el hombre llegó a la luna. Quan Fidel Castro va entrar a Cuba, vostè era encara a Cuba, on havia sortit? Encara a Cuba, però era encara així, de ja, era molt petiteta. I es va, no, això és no el que justifica i això mucho. Formava d'alguna manera part de la nostra pregunta. Tercera qüestió, estem 2-2. Quin d'aquests dos dies considera més històric? 28 d'octubre de 1956, primera missió de televisió a Espanya. 21 de juliol de 1969, arribada de l'home a la Lluna. Quina data és més històrica per ella, Clava? La Lluna. La segona? També ho tenen clar? Se los dije antes, claro. Esclar, aficionadíssima a aquestes qüestions, aquí hi havia una pista claríssima. 3-3. Quin d'aquests dos dies ha marcat més la vida de la nostra convidada? 20 d'agost de 1982, data en la qual va començar a presentar el seu programa. 9 de març de 1987, data del seu casament. Parella Blava? La del seu casament. No, la del seu casament? Sí, sí, sí. També. Sí, també? Maira? Por supuesto. Era molt fàcil aquesta vegada. I que vegada. Al contrari, que està mi marido por aquí. És per aquí, és per aquí el seu marit. Ja lo sé. Cinquena qüestió. Quina d'aquestes dates li resulta més suggestiva? 17 de juny... del 2013. Frank Smith descobreix el plasma de l'eterna joventut. 25 d'abril del 2017. Mayra Gómez-Kem rep els primers extraterrestres al seu programa de televisió. Es diuen E.K. i Hoa i resideixen a Venus. La segona. El 25 d'abril. La segona? Sí, també? Mayra. Sin duda ninguna. ¿Quién quiere ser eternamente joven? ¡Qué aburrimiento! I, a més, hi tornava a veure la pista de la ciència-ficció. La ciència-ficció ja estava... És que escuchan bien. Li agradaria realment rebre un parell d'extraterrestres al programa. Doncs a veure si es presenten abans per aquí. 5 a 5 a la prova, això ha anat molt bé. Són 50.000 pessetes per les 5 respostes encertades i, a més, doncs 50.000 pessetes d'haver empatat la prova. 100.000 pessetes per cada parella aquesta vegada. Mil pessetes que faran un total de 460 pessetes. I anem ja cap a la darrera prova. Ep, i tenim aquí el Pispa, esclar, que aprofita una de les darreres oportunitats de la nit. Pispa, preparat? Doncs primera pregunta. Sí, Mayra, si tinguessis que fer una pel·lícula, qui t'agradaria que te dirigiera, l'Almodóvar o el Carlos Saura? No cal respondre encara. Almodóvar o Carlos Saura per dirigir una pel·lícula a Mayra Gómez-Kem. Poden anotar la seva resposta, com solem fer en aquests casos. Quan actua el Pispa, està anotada la resposta, Mayra. De verdad, de verdad? Sí, esclar, suposem que el Pispa ho pregunta de veritat, oi? Sí, de veritat, sí. Almodóvar. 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 A qui hem posat Almodóvar i allà? Saura. Saura. Això vol dir que el Pispa treu uns dinerons a la Rosa Maria i en Joan. Els treu exactament 220.000 pessetes. La cinquena part del que tenien arriscat. Pispa, segona pregunta. Mayra, què te gusta más, el café o un cortado? Café o tallat. Ja poden anar escrivint blaus, taronges... I la nostra convidada, esclar, s'ho va rumiant. Suposem que això ja s'ho té molt rumiat. Està escrit? Rosa Maria, Joan, Aire... Molt bé. Café o tallat. ¿Dónde nací? A Cuba. Café solo. Café sol, solíssim. Café. Sí? Allà també? Aquesta vegada no, Pispa. Bé, la tercera. Si per a passar sus vacaciones, què preferiria? Menorca o Eivissa? Menorca o Eivissa? Sembla que hi ha certs dubtes. Fins i tot potser certa diversitat de parers entre en Gustau i la Núria. No ho sabem. Què hauran escrit? Val més no saber-ho per no condicionar la nostra convidada. Està escrit Menorca o Eivissa, era la pregunta. Pues soy una persona que se levanta temprano, que se acuesta muy temprano, que no sale prácticamente de noche, que vive una vida privada, muy privada, Menorca. Menorca, una illa més tranquil·lata. I aquí com ha anat? Menorca per aquí? Aquí no. Eivissa. La Rosa Maria i en Joan cedeixen 220.000 pessetes més al Pispa. I una altra pregunta, Pispa. Bé. La quarta. Com a cubana, què t'agrades més? Les habaneres o el son cubano? Habaneres o son cubano?
Gustau, Núria, veig que ja ho han escrit, també la Rosa Maria i en Joan. Doncs bé, la resposta. Por un problema de cariño, mi abuelita, que era canaria, que es la única abuela que conocí, cantaba el son, bailaba el danzón y el danzonete, sí que tendría que decir el son. El son. Com ha anat això? I el son cubano, també. Aquí i allà, també. Aquesta vegada, uns i altres conserven els seus diners. Queda una oportunitat, pispa. Bé, doncs anem per l'última. Què t'agrada més, treballar en la ràdio o en la televisió? On treballa més a gust, podríem dir, a la ràdio o a la televisió? Gustau i Núria, Rosa Maria i Joan, ho tenen ja escrit. Maire. Què faena. Difícil. Jo suposava que diria això, que aquesta vegada li resultava complicadet de respondre. Qué faena, porque yo siempre he dicho que mientras pueda quiero compaginar las dos cosas. Pero no tengo más remedio que mirar adentro, ser muy honesta y decir que la televisión ofrece más medios de imagen, etcétera, además de la palabra, con lo cual tengo que elegir la televisión. Tope, tope, anava dient en Gustau. Això vol dir que per aquí ha anat bé, oi? I allà? I aquí també, televisió. També, televisió i televisió. Pispa, han estat dues esgarrapades, però bones. Dues, però bones. I això fa un total, Sergi i Elisabet, de quant de? De 440.000. Des d'aquí ho podem veure, que no està gens malament. Totes a costes o expenses de la Rosa Maria i en Joan. I ara sí, hora d'arriscar-se per la darrera prova. Tot. Ho arrisquen tot, en Gustau i la Núria. I la Rosa Maria i en Joan? Quant tenim nosaltres? Quant tenen la Rosa Maria i en Joan? Tenen exactament 660.000 pessetes. Perdó, en Gustau i la Núria... 660.000 eren les que venien arriscades. Però en tenien al calaix unes quantes... Teníem abans. Esclar, tenien reservades 400 i escaig. Exactament. En total són 1.080.000 pessetes. 1 milió. Ara ho estem veient, justament. Doncs bé, Rosa Maria i Joan, quan hi posen? Cinc-centes, va. Mig milionet, mig quilet un altre cop. Molt bé, doncs fetes ja les dues apostes, anem per la següent situació, que es basa en una característica molt especial de la nostra convidada. Tothom diu, és llegenda, que té una memòria prodigiosa i que per això pot memoritzar fàcilment els guions del seu programa. És així? Sí, tengo muy buena memoria, es verdad. Doncs, entorn d'aquesta característica, gira la següent situació, aquesta. Y además es como un trabajo como muy gratificante, porque tiene un contacto con el público y encima da dinero. Eso es verdad. Da dinero, y esto es muy gratificante. Perdón, ¿eh? ¿Tendrán cafés? ¿Qué? Que si quieres café. Me cago en 10, otra vez. Sí, un cortado. ¿Y tú, Mayra? Nada. Un café y un cortado. Bueno, ¿se lo contamos? Sí, pero vamos a mirar que no haya micro. Ah, sí. Mira, Mayra, tú sabes lo que son los secretos de Estado, cosa que no puede saber nadie, solamente el presidente del gobierno. El número secreto de Alfonso Guerra o la combinación de la caja fuerte de la Moncloa. El código de la radio del Fortuna. O dónde está la llave del refugio antiatómico del gobierno. Y con la despía que hay en Madrid no es cuestión de ir apuntando los números por ahí. Vamos, que hay que saber las cosas de memoria. Y el presidente de memoria no que vaya muy fino. Otra cosa sí tiene, pero memoria... Mira, Mayra, nosotros necesitamos una persona que tenga mucha memoria. Que se aprenda todos los secretos de Estado y una cosa muy importante, que no lo olvide. Y como en España solamente hay dos personas con muchísima memoria, don Manuel Fraga. Que tú sabes que cuando era jovencito en una apuesta se aprendió de memoria todo un listín telefónico. Y no es cuestión de ir a explicarle a don Manuel los secretos de Estado, porque luego va él y no nos lo explica a nosotros. Y la otra persona eres tú, que tienes mucha memoria. Y además te aprendías los guiones del 1, 2, 3 sin problema. Mira, nosotros estamos plenamente convencidos de que tú eres la persona indicada para hacer de archivo secreto. Tú te pones el busca persona y que el presidente quiera hablar con el rey en el Fortuna y se ha olvidado del código de la radio... Pues te llama con ese aparatito y vas tú y le das el numerito y ya está. Y le hace un favor a la nación, Mayra. Mujer. Blanc. Fa d'arxiu secret. Negre, que se n'oblidin. Temps per votar el públic, temps perquè votin també els nostres concursants. Uns pocs segons pel públic perquè de seguida sonarà el pingüí. Hem pogut escoltar blanc és fa d'arxiu secret. Negre, que se n'oblidin. I és hora de decidir-se perquè hem d'anar molt de pressa. Ja hem pogut escoltar les dues boles. Doncs bé, Maira, blanc o negre? Bona sort per tothom, Blanc... És fa d'arxiu secret, acceptar la proposta. I negre, que se n'oblidin d'aquesta proposició tan curiosa.
¿Blanc? Fa de archivo secreto. Hace de archivo secreto. No, no, si lo entendí, sí, ahora sí, pero sí. No lo recuerdo. ¿Y negra? Blanc y negra, que se n'oblidin. Que se olviden. ¡Negra! Grandes alegrías, grandes alegrías. Bola negra por los dos costats. Això vol dir que anirem bé i que podem fer multiplicacions. Sí. Però les podem fer ja? Bé, jo la veritat és que tinc... les multiplicacions. Jo tenia moltes ganes de veure el resultat, però a veure, com que toca multiplicar seran 460.000 pessetes més per la parella blava i 500.000 més per la parella taronja. Magníficament. Aquí ho tenim. I els resultats totals? Els resultats totals anem a veure'ls immediatament. Bé. Per la parella blava seran 920.000 pessetes, com veiem aquí, però perdoneu que us ho ensenyo tot seguit aquí. A la pantalla dels totals. 920.000 per la parella blava, 1.580.000 per la parella taronja i en Pispa s'endú 440.000. El programa en total ha repartit avui 2.940.000 pessetes amb aquestes llibretes de la Caixa d'Estalvis de Catalunya. I immediatament també les cassets per buscar el guanyador telefònic d'avui. Endavant les cassets. Clar, si ets tan amable. Aquí tenim els 16 cubs. La Sandy i la Maria buscaran el corresponent a la combinació guanyadora d'avui, que és blanc, negre, negre, negre. Mentrestant, mentre ens ho acosten, veurem què ha passat amb el públic. Sergi, ens ho podeu explicar? De 7 persones que encara podien votar, diguem, 28 han encertat. Per tant, avui reparem 28 pingüins i de les altres 9 els he d'apagar els llums, sentint-ho molt. 28 pingüins, força pingüins. Tenim ja preparades unes cassets. La Maida serà tan amable de triar-ne una qualsevol. Aquesta mateixa, la corresponent a la combinació d'avui. Una de les corresponents a la combinació d'avui. Posarem la cinta a 0, i ara, sisplau, un número del 0 al 30. El 4. El 4. Bé, doncs, anem a buscar el punt número 4. La cinta es desplaça cap allà, i aviat podrem saber qui és el guanyador d'avui, juntament amb la Rosa Maria i en Joan, que tenen el pingüí. Estem ja al punt número 4. Cara A o cara B? Cara A. Cara A. Deixem la cara A. Doncs endavant amb la trucada. Estem escoltant una nena que canta. I ara comença una nova trucada. Em dic Àlex Barba, visc a Barcelona, i el meu número de telèfon és el... Bé, tractarem d'establir comunicació amb Àlex de Barcelona. L'Àlex de Barcelona, que ha fet una trucada, si més no, a la combinació 4-25 i després 6-9-9-9. És a dir, blanc, negre, negre, negre. Digui? Sí, voldríem parlar amb l'Àlex. L'Àlex és a la Molina. És a la Molina? A la Molina, de campaments de col·legi. Suposem que no esquiant, oi? Suposo que no. Que és un noi de quants anys? De 13. Doncs bé, per ell serà el premi d'avui juntament amb la Rosa Maria i en Joan. És la seva mare, suposem. Sí, sí, senyor. Doncs alerta, perquè aviat sabrem quin no és el premi guanyat i quin és el premi finalista. Molt bé. L'Elisabet ens ho dirà. Moltes gràcies. Bé, els béns han sortit, els cotxes també, però encara hi ha bastants premis. Bueno, en queden exactament dos. El premi perdut és el viatge. El viatge a París. Una setmana a París i Venècia per a dues persones. Gentilesa del nou cafè soluble a Marsilla. I com que ara no podeu fer comptes, no sabeu quin és el premi guanyat. Ara mateix us ho dic. El premi d'aquesta nit és... la cistella de la compra. La cistella de la compra. L'alimentació gratis en tot un any per a 3 famílies de 4 persones. L'alimentació de tot un any... l'alimentació de tot un any per la família de la Rosa Maria de Girona, per la família d'en Joan de Barcelona i també per la família de l'Àlex. Suposem que la mare que ens ha contestat deu estar molt i molt satisfeta. Perfectament. Doncs gràcies a tots per la participació al programa. Esclar, com diu, com ha dit tantes vegades la Maira,
allò de unes vegades es guanya, unes vegades es perd. Ja se sap que no tothom pot guanyar. De tota manera, en Gustau i la Núria han fet un molt bon paper al programa. Vostès han guanyat un premi i molts dinerons, també un cosant telefònic. Molta gent avui ha guanyat el pingüí. Acabem, doncs, em penso, tots prou satisfets del programa. Maira, moltíssimes gràcies per haver col·laborat amb la seva simpatia a un concurs que no és el que li resulta més familiar de la seva vida, però que esperem que ara, doncs, ja serà, doncs, també formarà part de la seva memòria històrica dins del camp de la comunicació. Gràcies, doncs, Maira. No, molt gràcies a ti, Salvador, per invitar-me, i ja l'he dit al principi, estic encantada de trobar-me aquí. Invítame pronto. Molt bé. A tots vostès, fins dijous a les 9.